Anem doncs fins a Sant Pol de Mar, al Maresme, perquè ara hi fa bon temps i fa sol, però les pluges intenses de les últimes hores hi han deixat rastre. A més, aquesta tarda s'espera una nova tongada de precipitacions. De seguida ens ho explica la Gemma Puig, però la fina Brunet és justament ara mateix a Sant Pol. Explica'ns una mica què pots veure des d'on ets. Doncs bon dia, Helena. Ara mateix el que podem veure és que sembla mentida que hagi de tornar a ploure, perquè fa un dia realment esplèndid. Som, com deies, a la Riera de Sant Pol i, i aquí es pot veure doncs, a, diguéssim el paisatge després de la batalla. No? Aquí queden les marques de com ha baixat de forta l'aigua tant ahir a la tarda com al llarg d'aquesta nit. Però també voldríem ensenyar-vos aquests núvols que estan creixent aquí dalt de tot, al darrere de la Riera, i no sé si la Gemma Puig que hi entén ens pot dir si això és el que es prepara per la tarda o només vaja, o no té massa res a veure, perquè realment aquests núvols estan creixent com molt ràpidament, Gemma problema. Doncs sí, són núvols que denoten ja que encara hi ha inestabilitat. Tot i que tinguis aquest sol que veus, això vol dir que encara hi ha aire fred a les capes altes, per tant, no ens en refiem perquè a la tarda i sobretot aquesta propera nit matinada la cosa es tornarà a animar. Si no hi hagués inestabilitat no, tindríem, no tindries aquests núvols per veure. Gràcies, Gemma. Doncs ara que ja ho sabem, us podem ensenyar, per exemple, doncs, que aquí a Sant Pol estan força preparats. Eh, la notícia amb aquests primers aiguats, aquest primer capítol dels de aiguats, seria que aquí al Maresme doncs, no hi ha hagut massa problema a les rieres, perquè hem fet un recorregut des de Barcelona fins a Sant Pol i hem anat veient doncs, Canet, Arenys, tots aquests municipis que tenen rieres i no hi ha hagut massa problemes. I aquí, com veiem, doncs, els ulls del pont per on passa el tren de Rodalies doncs, estan força net. Eh, hem estat veient des del moment en què hem arribat doncs, que hi havia, per exemple, una, una retroexcavadora que estava netejant una miqueta aquesta zona. Sembla ser que estan refent els espigons de Sant Pol. També hem pogut veure que hi havia tanques més o menys preparades. Per tant, podríem dir que aquesta zona final de la Riera de Sant Pol està força preparada. Arenys de Mar ens han dit no hem tingut cap problema amb la Riera Soterrada. Hem anat bé. Arenys de Munt també hi hem pujat i no hem vist massa res, però el que sí que sabem doncs, és que aquestes últimes hores s'han sortit de mare a diversos rius, hi ha hagut problemes, doncs al Besòs, per exemple, on érem aquest matí, al Llobregat també, a la Noia, hi ha hagut desprendiments i també diversos problemes a les carreteres. Tot plegat és el que ha anat passant al llarg del dia. Ara mateix, com dèiem, aquí hi ha força, tranquil·litat i fins i tot hem pogut veure alguns surfers, diríem, oportunistes que aprofiten aquesta mica d'onatge que hi ha hagut en aquestes últimes hores arrel de la ventada que acompanyava aquest temporal de pluja i estan aprofitant per fer el seu esport. Pel de més, sembla que tot estaria a punt per eh, suportar una nova embestida d'aquest temporal. Per si de cas, Fina, tu que vius per la zona, no abandonis el paraigua, perquè sembla que a la tarda tornen les precipitacions. Gràcies des de Sant Pol de Mar. Així ho farem. Així ho farem també nosaltres, i les botes d'aigua sembla que les haurem de tenir també presents tota aquesta setmana. Les ah, sí, tenir a punt, perquè no plourà tot el dia, ni, ni tots els dies, ni tota l'estona, però sí que continuem amb aquest temps insegur. Hem volgut recuperar imatges d'aquestes fortes pluges que hi van començar amb més intensitat. Primer van començar per l'Ebre, però que si es fixen en aquestes imatges espectaculars, des del riu Llobregat a l'alçada de Sant Boi de Llobregat, Llobregat, pluja intensa en poca estona que va caure fins a 100 litres en alguns sectors del Baix Llobregat del Barcelonès. Això és un contenidor de les obres, eh? no és pas cap barca. No, no, no. és perquè ho tinguin present els espectadors. I el que pesa és un contenidor de les obres. Eh? Se'l van Aquestes també són a la Riera de Sant Cugat, al oh. seu pas per Montcada, també baixava així de carregada doncs aquesta Riera, que en alguns sectors va sortir sí, de mare, i petites inundacions, alguns desprendiments que no tenim constància que hagin provocat altres danys que aquests desprendiments en alguns rieres i eh, en els rius, per tant, per la crescuda ràpida dels rius, eh, no només al Llobregat, sinó també durant la nit i matinada cap a les comarques gironines. Això és el riu Ripoll a l'alçada de Ripollet i, per tant, veiem com les pluges van anar escombrant bona part del territori. Tenim, eh, veiem la situació amb aquesta imatge, la imatge de... Ai, més imatges, perdó el riu Ripoll a Ripollet, i ara sí anem a veure com ha anat evolucionant. Aquesta és la imatge del radar i aquestes són les pluges, ara mateix no plou enlloc, les pluges registrades en tot aquest episodi. Van començar per les comarques al sud, entre 50 i 60 litres van caure cap a les comarques de l'Ebre, però hi ha els colors vermells amb aquestes pluges per sobre dels 100 litres. Per exemple, 116 a Vallirana, 111 a Sant Quirze del Vallès, o també aquests 99 a Sant Llorenç a Vall, i durant la nit i matinada encara ha plogut amb més intensitat a les comarques gironines, fins a 154 litres a Salrà, 149 a Santa Coloma de Farners, també a Vilobí d'Unyà, 147 a Salitja, 133 a Vilabreig... Més pluges que hem recollit, però que gairebé, com veuen en el mapa, i ja no ens hi havien més registres, perquè aquestes pluges han estat molt i molt fortes a les comarques gironines. Petita pausa, petita treva, però també fotografies que ens mostren Uh, però de cara a la tarda, i aquí veiem fotografies de les rieres que ens han enviat des de la riera de Caldés, amb els seus desperfectes com veuen, intentant treure doncs, l'aigua que ha passat per sobre d'aquest pont a Navarcles, també una altra fotografia del riu Ripoll a Sabadell, d'ahir a la tarda vespre, a la riera de Sant Joan també, amb a Monistrol de Calders i també fotografia d'aquest matí de les comarques de Girona. Jo crec que amb el pas de les hores rebrem imatges també de les comarques gironines. De moment tenim algunes fotografies ple a basar el riu Unyà a la ciutat de Girona i, com dèiem, pendents encara de la inestabilitat. Mapa de pluja previstos per aquesta tarda. Encara les pluges afectarien tot el que és les comarques de Barcelona i Girona i de nit i matinada sembla ser que encara es un altre cop cap a les comarques gironines. Per tant, aquesta situació que continua col·laborant complicada, tarda, vespre, nit i matinada, amb fortes pluges, avisos d'intensitat del Servei Meteorològic de Catalunya. I després de les pluges, també volíem ensenyar aquesta fotografia que ens han fet arribar d'aquesta boira. Boira vista des de Barcelona, tot el riu Besòs, com veuen, com entrava la boira pel riu Besòs a la ciutat de Barcelona. Doncs, uh, més enllà d'aquestes imatges espectaculars, i agraïm moltíssim als espectadors que ens les hagin enviat, sapiguem com estan les coses a les carreteres. Deies que algunes ja s'havien pogut obrir, també sí. en el moment en què les pluges han minvat, però alerta també de cara aquestes previsions. Tot això que ha venir que anuncia la Gemma. Uh, la zona més afectada, com ens a partir d'aquests grans registres de 133, 149, han estat les comarques de Girona, i això ha volgut dir afectacions en aquestes vies, sobretot i principalment dues vies que es fan servir molt, com la Nacional 2, ha estat tallada bona part de la nit matinada fins ben entrat al matí a uh, Sils. Ara a aquesta hora ja no hi ha res de tot això. També uh, hi havia hagut un tall important a la C25, a l'est transversal, entre Riu de Llots de la Selva i uh, Sils perdó, i a Riu Llots de la i ara ja tot s'ha restablert, però hi ha un accident, com veuen, que afecta la circulació a la 6, 63 a l'altura de Riu d'Arenes, i boira. Vegin que hi ha boira al tram de la Nacional 2 entre Bàscara, tot aquest tram de l'Empordà, on encara hi queda una carretera local, la GI 555 a Massanes, que encara no s'hi pot circular, però en canvi la comarcal 252 al Far d'Empordà, que també havia estat afectada, s'ha reobert, i també tenim aquesta hora que encara hi ha boires en aquesta zona entre l'Alt Camp, la Conca de Barberà i a eh, les comarques de, de la Terraferma de Lleida. Ens diuen que hi ha boira entre Montblanc i les Borges Blanques, concretament. També com veuen entre Targa i Lleida. I també a aquesta hora encara hi ha problemes, eh, si més no, en alguna raconada del Vallès eh, pel que fa a aquestes boires que els hi costa de dissipar-se. Hem pogut només capturar un parell de fotografies que hem eh, pogut veure a través del Twitter de com estava la carretera que va d'Hostalric a Sils, eh, perquè veieu aquestes allavissades que han afectat la circulació, com dèiem, no només de la Nacional No sinó també de les carreteres locals que hi ha al voltant hi aquesta imatge i l'altra que teníem eh, per ensenyar-los, que és aquesta, que és una mica més, eh, podríem dir, preocupant, en tant que veiem la riera que hi ha al costat i eh, doncs com ha caigut l'impacte d'aquest arbre eh, sobre la tanca al costat mateix de la carretera. Però el que dèiem, per sort, les carreteres gironines han estat de les més afectades per aquestes pluges, però de seguida s'ha pogut restablir la circulació. També ha quedat afectada de retruc la línia de trens d'AVE que uneix Figueres amb Barcelona i s'ha hagut de fer tota la circulació d'aquests trens amb alternatives per eh, per carretera amb autobusos, amb el que això suposa també, que han arribat amb molt de retard i aquestes persones que van servir normalment aquest tren d'alta velocitat i que arriba amb no res pràcticament a Barcelona, fer un carretera i que avui ha estat complicada perquè hi havia molt de trànsit. Segons ens ha explicat Renfe a fins a tres quarts d'una aproximadament no restablirà la circulació i no sortirà el primer tren de Barcelona en direcció cap al nord, cap a Girona, pel que deien perquè hi ha hagut problemes a la xarxa ferroviària.